Escolta, ets una noia molt estranya, però ja pots venir amb mi, anem. Per cert, noi, com te dius, tu? Em dic Goku, és el diminutiu de Son Goku. I tu? Doncs jo... Què? Bulma. Bulma? Quin nom més estrany. Vols dir? Ja sabia que te'n riuries. Bulma! No te'n riguis, no m'agrada que em prenguin el pèl. Ets un burleta, per això no m'agraden els nens. Espera un moment, Ai. Avi, què passa? Doncs que el meu avi m'està parlant. Però m'has dit fa un moment que era mort. Ah! Vaja, és aquí, és una bola de drac! Surt d'aquí! Què fas? No vull que toquis el meu avi. El teu avi? Això és el teu avi? Sí, aquest és l'únic record que em va deixar el meu estimat avi, que en pau descansi i no el pot tocar ningú, i menys una noia. Mira com brilla. Sembla talment que parli la bola. Això no ho havia fet mai. Sí, però és inevitable. Ara t'ho ensenyaré. Mira. Ai, són uns avis! Tu també tens avi, en tens dos. Això no són avis, són boles de drac tan sols, noi. Boles de drac, dius? Sí, i és natural que brillin. La teva bola de drac reacciona amb les dues que tinc jo. Va, posa-la al costat de les meves a veure què passa. Sí. Ho veus? Vaig trobar aquestes boles a les golfes de casa meva i com que no sabia el que eren, vaig fer una investigació i vaig descobrir aleshores que eren unes boles encantades. I què tenen de màgic aquestes boles? Vols que t'ho expliqui? Sí. Doncs escolta'm. Mireu-la, és aquí. Ah, això és la llegendària bola de drac. Me n'hauria de desfer ara mateix. Sí, li hauria de fer una mena de conjur. Què en penseu? No. Què? No cal dir que és una bola de drac, però una sola bola de drac és totalment inútil, senyor Pilaf. Què diu ara? Senyor Pilaf, les boles de drac